en Rafa i na Mari Carmen comparteixen conversa i negocis. I això mateix fan milers de persones a tot el món a través de BNI, una de les organitzacions de referència de negocis més importants del món. Funciona de la manera més tradicional, la confiança. Què intentar? Generar negocis entre nosaltres, que els nostres negocis propis creixin, i creixin amb una cosa tan bàsica com són les relacions de confiança, les referències. El que en els pobles tota la vida ha funcionat. A un grup es poden reunir, per exemple, un hoteler, un picapedrer, un advocat o un forner, però només un de cada sector. I aquí comença l'intercanvi. Un de guanyar-guanyar. Dins cada grup només hi pot haver una persona que representi aquella categoria professional. Perquè tenim una referència, un grup de 40 persones, de 40 membres, que és la mitja dels grups, pot arribar a produir un negoci, un volum de negoci de 4, 6, 8 milions d'euros a l'any. Tot això sense parlar de comissions. És a dir, estan prohibides les comissions. Hi ha una relació de confiança, en realitat tu ho fas sense esperar res a canvi i en el final què te passa? Pues que t'ha un negoci molt més gran per tu. A les Balears hi ha 12 grups ja creats i una trentena de membres cadascun. Ara es perfila el llançament de dos més, com el de la zona de Sant Cervera, Capdepera, Artà, Sant Llorenç i Porto Cristo. Con empresarios he llegado a hacer pues, inversiones de 500.000, 600.000 euros, o sea que es brutal, porque si tú tienes que ir directamente a la calle a buscar clientes, cuesta muchísimo. El hacer puerta fría es muy duro. Y el que te vengan recomendados directamente, sabiendo esa persona que te ha recomendado cómo trabajas tú, ya viene el cliente receptivo para hacer todo lo que necesita en su empresa. En àmbit balear, si bé no hi ha cap BNI a cap altra illa que no sigui Mallorca, sí que existeix un grup interilles amb membres de Menorca i Eivissa. Del grup.